Hola golafres, soc l'Albert. Avui farem una recepta d'aquelles que resulten molt fàcils, molt bones i es poden fer en mitja horeta. Anem a veure com es fan els ous al plat. I per fer-ho necessitarem 4 o 5 tomàquets i una ceba per fer una salsa de tomàquet, o si en teniu salsa de tomàquet feta a casa, 6 ous, botifarra blanca i una miqueta de mantega. Apa doncs, anem a començar. Així que picarem una ceba i la posarem a fregir amb un bon raig d'oli d'oliva a foc suau perquè es vagi fent a poc. Mentrestant, ratllarem uns quants tomàquets per fer una salsa. Bé, això de ratllar els tomàquets avui ho faig perquè esteu vosaltres a casa. Però normalment a casa sempre tenim feta una salsa de tomàquet que fem amb una ceba fregida com estem fent ara i una llauna grossa de tomàquet ratllat. I aquest tomàquet el pots tenir ben bé una setmana a la nevera i fer-la servir quan la necessitis. És molt més pràctic, però avui ho farem així. Quan ja tinguem la ceba una miqueta enrossida, hi tirarem el tomàquet i afegirem sal, pebre i una miqueta de sucre per contrarrestar l'acidesa del tomàquet. I ho deixarem fregir ben bé mitja horeta. I ja ho tindrem. Untarem el fons de les cassoles amb mantega, perquè no s'enganxi, i omplirem el fons de les cassoletes amb una miqueta de salsa de tomàquet. Ara, com que el temps de cocció de la clara i del rovell són diferents, separarem la clara del rovell i posarem aquí en el plat només la clara i guardarem el rovell per posar-li després. Salut! Ho salpebrem, tallem la botifarra a rodanxes, li traiem la pell i li posem a uns costats. I anirem al forn. Ho posem al forn a uns 180 graus i ho tenim uns 10 minuts. 10 minuts o fins que veieu que qualli la clara. Al vostre gust una mica. I ara que ja està quallada la clara, treurem una miqueta això i posarem els rovells. I ho deixarem un parell de minuts més. Doncs ja ho tenim. Mira quina pinta, tu. Senzillet i boníssim. Si et vols subscriure al canal, només has de clicar a la casella on hi diu subscriu-me i activar la campaneta de notificacions perquè t'avisi quan pengi un vídeo.